Com esteu? Continuem amb aquest temps estable, molt tranquil, que ha dominat bona part de la setmana. Lògicament, aquests dies comencem a tenir ja un ull posat a la Setmana Santa, sobretot a l'inici, com a mínim, de la Setmana Santa. Si ens mirem aquesta successió de mapes de pressió, veureu que els pròxims dies sí que ens creuarà de cara a divendres un petit front, una bossa d'aire fred que complicarà una mica més el temps en comarques del nord, provocarà alguns ruixats, però en general hem de tenir un temps bastant estable en els pròxims 7-8 dies vista. I més enllà d'això, doncs haurem d'estar pendents d'aquesta bossa d'aire fred que sembla que arribi en aquest últim mapa de la successió per l'oest i que podria fer que el temps sigui més variable de cara als primers dies d'abril. Però tot això, òbviament, estem parlant ja molt enllà i hi ha molta incertesa. Anem més a curt termini. Mapes de nuvolositat de cara a aquests pròxims dies. Fixeu-vos com es mantindrà escassa la nuvolositat. Hem de seguir parlant d'un domini del sol en general i només seria al voltant de divendres, dissabte, quan podríem tenir, sobretot divendres, el pas d'aquesta pertorbació que provoqui un cel més variable i la possibilitat, a més d'alguns ruixats en comarques especialment del nord. Sembla que difícilment serien gaire més extensos aquests xàfecs, però en tot cas haurem d'anar concretant això de cara als pròxims dies. Dissabte encara en podrien quedar alguns. Si ens mirem ja mapes de precipitació per dies, veureu com aquests pròxims dies no hi ha traces de precipitació en els models enlloc. En canvi, sí que divendres es dibuixen aquests xàfecs, sobretot en comarques de l'extrem nord de Catalunya, però potser també en punts del Prepirineu, Catalunya Central, pugui haver-hi algun ruixat divendres. Dissabte en quedarien alguns cap al Pirineu Oriental o comarques també del nord-est, però serien, sembla, fenòmens aïllats i en general hauríem de començar la setmana vinent també amb bastanta calma. De fet, si estirem més la previsió en mapes de probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia en tant percent, el que veureu és aquestes taques una mica més vermelles de divendres i dissabte en sectors del nord, del Pirineu i Prepirineu especialment, i com la setmana que ve començarà altre cop amb temps estable, però això sí, a partir de dimecres, dijous, ja la incertesa comença a augmentar, ja no està tan clar que el temps sigui tan tranquil, tan estable, i per tant haurem d'anar confirmant els pròxims dies quina pot ser la tendència de temps a partir d'aquest moment, sobretot a cara als primers dies del mes d'abril, en què, com veieu, encara hi ha més incertesa i és menys clar com podria ser el temps. A part d'això, hem de parlar també de temperatures. Mirem els mapes de moviment de masses d'aire i fixeu-vos com al llarg de les pròximes jornades va entrar una llengua d'aire més càlid que, tot i que a l'inici del cap de setmana quedarà una mica estroncada, en general marcarà el temps dels pròxims dies i també, sobretot, a l'inici de Setmana Santa, que sembla que serà molt suau i amb temperatures clarament primaverals als migdies. De fet, si ens mirem la diferència de temperatures entre avui i els dies vinents al continent europeu, veureu com clarament a tota Europa hi ha d'haver una pujada molt marcada de la temperatura, més marcada en països de l'Europa central, més que no pas al Mediterrani, però igualment al nostre àmbit també la temperatura anirà pujant. Fixem-nos en aquests mateixos mapes, però al nostre àmbit, diferència de temperatura prevista entre avui i els dies vinents, i veureu com el vermell domina en general, sense una gran intensitat, no esperem una pujada sobtada dels termòmetres, però sí que cada cop hi haurà més màximes de més de 20 graus, un ambient més primaveral, i tot i que dissabte, amb el canvi de temps, podria recular una mica la temperatura, de cara a diumenge i l'inici de la setmana que ve, fins i tot podrien arribar als valors més alts d'aquesta primavera fins ara, i per tant, tot fa pensar que començarem Setmana Santa, com a mínim, amb temperatures altes per l'època. Insistim, però, que a partir de dimecres, dijous, és més incert cap on anirà tot plegat. Lògicament, ho anirem seguint. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.